L'Ajuntament de Vilablareig continua treballant per promoure els hàbits saludables i el benestar en general dels veïns i veïnes del poble. Per aquest motiu, des de l'àrea de salut s'han organitzat unes jornades de nutrició i salut a menús saludables que s'han celebrat a Can Gruar entre el 6 i el 13 de novembre. Des de l'àrea de salut de l'Ajuntament volem treballar, volem seguir promocionant aquests hàbits saludables, volem que formin part del nostre dia a dia i aquesta vegada ho hem enfocat més en un taller, en una jornada, en menús saludables per aconseguir una dieta equilibrada. Durant la primera sessió, la nutricionista Núria Méndez va oferir als assistents pautes i conductes saludables a l'hora d'anar a fer la compra i de com i què cuinar a casa. Mentre que durant la segona sessió es van posar en pràctica tots els coneixements i cadascú va poder elaborar el seu propi menú diari. M'agrada molt tot aquest món de l'alimentació perquè crec molt i a més en l'ecologia i em va semblar molt interessant. Trobo que aquestes xerrades són molt importants, doncs crec que és molt interessant tenir una alimentació saludable. Els hàbits alimentaris són molt importants. Els adolescents penso que s'alimenten bastant malament, a veure si els que ja tenim una edat podem ajudar-los una miqueta amb el que ja sabem i una mica les idees que ens van donant. La nutrició i la salut és una temàtica que cada dia preocupa més a la població i així ho demostra la bona resposta que han tingut aquestes xerrades. Des de l'Ajuntament es treballa per impulsar noves jornades relacionades amb la salut i el benestar. Equilibrada, una bona proposta d'aliments, una bona repartició, una bona combinació d'aliments.